Bona tarda. Bé, des del grup d'Esquerra Republicana fem una valoració del ple d'avui de finals de febrer. En aquest cas, primer que res ha entrat un conveni en Sorea pel tema de la gent que està sense recursos pel tema de poder-li pagar l'aigua, un fons d'acció social lligat al tema de poder pagar l'aigua. En aquest cas és a càrrec de Sorea, que té un fons de contingència, per a poder tirar endavant això. Di en aquest cas que l'empresa Soria és una de les poques empreses de grans que té consciència social, cosa que no passa, per exemple, en el tema de les elèctriques o les empreses de gas. Per tant, des de l'Ajuntament de Roquetes agraïm la voluntarietat i en aquest cas eh, la, la tasca social que fa aquesta empresa per a aquelles persones que no poden pagar l'aigua i que per tant aquest fons de contingència poden arribar pues, bueno, a, a subsanar el problema de l'impagament i que, per tant, des de l'Ajuntament de Roquetes, eh, com tenim en aquest cas l'empresa contractada a Soria, ha de passar per plenari i, per tant, tornem a ratificar l'agraïment la, en aquesta empresa. Eh, per un altre costat han entrat dues mocions, una referida en el que, de la pagesia, atès que el sector agrari es troba en, en una situació molt crítica des de ja fa uns, una sèrie d'anys cap aquí, i que les polítiques eh, europees i les polítiques en general no els afavoreixen en cap de les maneres. Tal com hem dit aquí, del grup d'Esquerra Republicana, eh, és una moció per donar suport a tot el que sigui la, re, la eh, reincentivació del món agrari. Primer que res, començant pel tema de la, del rege, rege, rejuveniment de la pagesia, no em sortia el nom, perquè estem veient que el món agrari, cada vegada hi ha, sobretot en el nostre territori, cada vegada la gent té una edat molt més avançada i que si no hi ha relleu generacional, difícilment això se'n podrà arribar a sortir. Com i de quina manera es pot tirar això endavant? Evidentment en inversió i en prestigiar la professió, això és bàsic. De l'altre, eh, tot el tema de la comercialització. Està vist que entre tres o quatre cadenes controlen tot el que és el, la part de la comercialització del producte agrari i això suposa que eh, el pagès ha d'acabar morint en aquestes grans eh, empreses de comercialització i que són les que marquen els preus. Di que també en aquest cas la Unió Europea juga a favor d'aquestes grans empreses perquè, eh, tal com hem dit abans al plenari, la Unió Europea no deixa de ser el mercat comú i el mercat vol dir que qui en surt beneficiat és aquell que fa les lleis i qui fa les lleis és el mercat per tant el productor queda desplaçat des del que és el teixit de del teixit d'explotació i del teixit de comercialització i per tant això s'hauria de revertir d'una manera o altra per tant hi ha feina a fer molta feina a fer per controlar tots aquests lobbies de comercialització que acaben perjudicant els productors agraris. Eh, que, eh, arrel de tot això, la renda agrària ha baixat un 40% en aquests 20 anys i, per tant, eh, la feina de pagès no és una feina atractiva pel que comporta a nivell de, de sous i d'ingressos. No oblidem, per exemple, que ens va passar aquí a la gent que en aquest cas tenim cítrics, que fa dos anys va perdre la collita, en aquest cas que se va collir però no es va cobrar. I això és, és, és per a aquella persona que hi posa sang, suor i llàgrimes i molts de diners, és un dalt baix tremendo. Com també, el que diem abans, els dumpings econòmics que fa la Unió Europea. per a controlar, els, en aquest cas, el, el, el preu de la matèria prima del producte, doncs, bueno, en aquest cas tenim l'exemple del cítric, que és paradigmàtic. No? Fins ara, el mes de setembre, parava la importació de taronges a Sud-àfrica i ara això, per exemple, s'ha avançat tres mesos més. S'ha posposat tres mesos més. És a dir, la importació de taronges a Sud-àfrica arriba fins al mes de desembre, justament quan la producció de taronges aquí comença a la collita al mes d'octubre. Per tant, ha de competir en un producte forani, ha de competir en un producte de mà d'obra molt barata en uns controls fitosanitaris que moltes vegades deixen molt que desitjar, i el productor d'aquí ha de competir en tot això, i evidentment no surten, a final de collitat, no surten els números. A més a més, també tenim la, els ports francs, que entre qualsevol tipus de mercaderia produïda en països on la, el control fitosanitari és discutible, i en una mà d'obra que també no té res a veure els sous que es paguen respecte al que es paga aquí. I per tant, estos, el producte d'aquí ha de competir en els productes que ens venen de fora per per francs. I això també mm, fa que eh, el producte d'aquí hagi de competir en una situació d'extrema dificultat. Per tant, davant de tot això, del grup d'Esquerra Republicana li donem suport en aquesta moció i evidentment que qui ho hagi de tirar endavant necessita temps i diners, no? temps i molts de diners per a reequilibrar el món agrari que deu nhi do la tasca que hi ha per a tirar endavant. Bé, també ha entrat una altra moció, en aquest cas, de, referida al tema del referèndum. Sempre hem dit que eh, la manera de poder saber el que vol la gent és votant, i per tant, el que va dir el president Puigdemont, o referèndum o referèndum. Referèndum pactat, evidentment ha de ser una pregunta clara, tipus Escòcia, i hi ha de temps, tal com s'ha dit des del govern de la Generalitat, fins al dia 26 de setembre. Si hi ha al costat hi ha algú que vulgui escoltar i vulgui tirar la proposta endavant. No oblidem que, per exemple, Escòcia vol fer un segon referèndum i la Teresa May, la presidenta del govern britànic, i està movent la possibilitat de tornar a fer un segon referèndum. Vull que allà eh, ho tenen molt clar, en el que és democràcia és votar. Eh, I per tant, no hi ha millor manera de poder, de poder saber el que diu, la, el que vol la gent, podem votar. I evidentment pot sortir un sí o pot sortir un no. El referèndum és per a tots, per als que volen un sí i els que volen un no. Si guanya el no, doncs guanya el no tan clarament com pugui ser doncs un sí, i per tant, si és un no en tots els exiguts, doncs pues, l'OTAN sí, cada ha de fer? Pues, Aguantar-se. I si és al revés, que ha de fer? Exactament el mateix. Ese és, en aquest cas, la gent que decideix què vol, si en aquest cas, en el cas de Catalunya, vol ser un estat o no vol ser un estat. Mm? De la mateixa manera, quan aquí es va votar el tema del referèndum de l'OTAN, molta gent estava en contra de l'OTAN. Va sortir el sí, què van fer? Doncs pues, no res, vam aguantar, vam guanyar el sí, i endavant, i Espanya va entrar a l'OTAN i no va passar res. Ja està. De la manera més senzilla i més natural, però evidentment votant se va decidir. Doncs bé, eh, què demanem que es pugui votar? Com ho volem? Home, pactat, com, tot, com a tot arreu, però si no es vol pactat, en aquest cas que l'Estat no vol, que ja ho veiem que està passant en un referèndum consultiu i no vinculant, com pugui ser el del 27 de setembre, estan ficant a la gent pràcticament a la presó, en aquest cas la presó encara potser no, potser ho l he dit massa grossa, però estan passant per tribunals, no? Eh, si això és vinculant i està passant el que està passant, no vull saber què passaria o què pot arribar a passar en un referèndum vinculant o que l'altra part estigui totalment en desacord. No oblidem que el Parlament de Catalunya pot, en aquest cas, dir de muntar o fer un referèndum. De totes maneres, hi ha juristes que diuen que la Constitució ho preveu, però per si o per no, el 22 de gener del 2013, el Parlament de Catalunya va decidir que volia ser, que Catalunya era un subjecte polític i jurídic. Per tant, pot, en aquest cas, dictar lleis i pot, d'una manera o altra, convocar referèndums. I, per tant, atenent a això, el Parlament de Catalunya, en funció d'aquesta llei aprovada, pot d'una manera o altra convocar referèndums. Volem, en aquest cas, si l'Estat vol d'una manera o altra escoltar aquesta súplica de referèndum i entendre el que demana el Pacte Nacional pel Referèndum. Si no, el que va dir el president de la Generalitat, o referèndum o referèndum. Moltes gràcies i fins una altra.